Em dic Ip, i aquesta és la meva família, els Cruts. Feia una eternitat que érem a la cova. 3 dies no és una eternitat. En aquesta família, sí. Mare, ja podem marxar. Mare? Encara sóc viva! Encara és aviat. Els Cruts ho hem explicat gràcies al meu pare. Era fort i seguia les normes. Tot el que és nou és dolent, no la perdis mai, la por. Perquè el que no sabíem era que el nostre món estava a punt d'acabar-se. A la cova, correu! De pressa! Veniu, heu de veure això. Hauríem d'anar-hi. No! Uau! Correu! On som? No n'estic segur. Pare? Deixeu-m'ho a mi. Vinga, pare, tots teus! Va, que ja els teus! Que bé que m'ho passo! Sóc en Noi. Noi? I aquest en Sin, cuiner, conversador i explorador. A part d'això, m'aguanta els pantalons. T'ho explicaré. El món s'acaba. Què? Seguiu avançant i sortirem d'aquí! Li he posat un nom. Al final. Ens cal una cova. Us puc ajudar. Vine amb mi. Ho podem fer, pare. Els Cruts no ens separem. Excepte vosaltres dos. Encara falta molt! Correu, ja falta poc! Molt bé, ja pots mirar. M'encanten! On són els peus? Una cova! Entreu, tots a dins. Ei, és una cova amb llengua! Quina passada! Fa el que li dius? El foc. Ei, m'està mossegant! El meu... Tom, intenta amagar-te enmig de les herbes seques!